Aquesta és la maqueta corresponent al disseny definitiu del Museu de la Pau i la Identitat i Arxiu Nacional d'Andorra, que se li ha encarregat el prestigiós arquitecte Frank Gehry. El que més destaca a primera vista és la façana principal, en què veiem les formes a les quals Gehry ens té acostumats. En aquest cas, però, el material que farà servir no és el titani, com en el cas del Guggenheim, sinó l'ònix translúcid, un material de textura cristal·lina que permetrà l'entrada de la llum i que cobreix una plaça interior. I és que tant la forma exterior de l'edifici com els materials volen explicar la història única de pau, identitat i neutralitat que custodien els arxius del país, tres peculiaritats d'Andorra que van fascinar l'arquitecte des d'un inici. L'edifici tindrà 5 plantes, on s'ubicaran els espais destinats a l'Arxiu Nacional, sales d'exposicions i de lectura i un auditori, entre d'altres. Un dels objectius que es vol assolir amb aquest edifici és el de crear un atractiu nou per al país que atregui els turistes del circuit Gehry de la península ibèrica, que avui dia ja visiten el Guggenheim de Bilbao i les bodegues del Marquès de Riscal. Assolir aquest objectiu seria beneficiós per a molts sectors del país, ja que Gehry té seguidors arreu del món. La darrera visita oficial que va realitzar l'arquitecte canadenc Frank Gehry a Andorra va ser al setembre del 2007. El motiu de la seva estada al Principat va ser per entrar en contacte amb el terreny on havia de construir-se en un principi el futur Arxiu Nacional.